Igual que el vi, l'oli o altres productes gastronòmics d'alta qualitat, l'orxata també pot ser objecte d'una degustació, perquè hi ha molts matisos a descobrir en un got d'esta beguda. El color, el sabor, la textura. Hem visitat una orxateria al mig de l'Horta d'Alboraya que organitza estos peculiars tallers de degustació. Una família de llauradors d'Alboraya ha tingut la iniciativa d'obrir la primera orxateria dins d'este sequer. Això permet tastar l'orxata enmig de l'horta on creix la xufa. I a més, es pot participar en el primer curs de degustació d'orxata. El fa Ana, especializada en tecnología de alimentos. El primer mite que cau... Lo primero que hay que tener en cuenta es que no hay ni horchata buena ni horchata mala. Sinó diferent. Els assistents han d'apreciar primer el seu color, si tira gris, crema o més groga. A continuació, el sabor, si fa gust de terra, de xufa, de canella o de llima. I la textura, més consistent, arenosa o líquida. No tiene molta xufa. Un sabor així diferent. Una gran idea per intentar portar el món de la xufa que no estigui considerat només com un refresc per a prendre en una terrassa, sinó per a introduir-la en el món de l'alimentació, en el món dels gourmets, en el món de l'alta cuina. La meta última és difondre la cultura que hi ha alrededor de la xufa i l'orxata. El curs es completa amb una visita al sequer de xufa, la millor manera de conèixer este producte tan nostre des que creix a l'horta fins que acaba al paladar.